Senyores, senyors, molt bon dia a tothom. En nom de Nova Economia Fòrum em plau donar-los la benvinguda una vegada més i agrair la seva assistència a aquesta nova edició de Fòrum Europa Tribuna Catalunya que, com sempre, organitzem amb la col·laboració i el suport de Red Elèctrica d'Espanya, Renfe, AVE i Assistència Sanitària. Aquestes setmanes estem celebrant un cicle dedicat especialment a les properes eleccions del dia 25 de novembre, les eleccions catalanes del 25 de novembre. I dintre d'aquest cicle hem intentat que participin en aquesta tribuna els diferents candidats a la presidència de la Generalitat. I amb aquesta qualitat, el secretari general d'Iniciativa Catalunya als Verds, Joan Herrera, serà el nostre ponent convidat d'aquest matí, a qui li agraïm que hagi acceptat la invitació de participar en aquest cicle. I el professor Anton Costas, de sobre conegut de tots vostès, no solament per la seva persona, sinó per lo molt que escriu i lo bé que es reben els seus articles, farà la presentació del ponent i de l'acte. Anton, la tribuna és seva. Molt bé, bon dia a tothom. En primer lugar, me permitiréis en castellano, que me expreso mejor. En primer lugar, agradecer muy sinceramente, no protocolariamente, muy sinceramente, la invitación que me ha hecho Joan para hacer esta previa, esta introducción, ¿no? Yo supongo que este privilegio, que este honor que me hace, tiene básicamente una causa, ¿no? La amistad que, aun siendo de generaciones diferentes, la amistad que nos une desde hace muchos años y que para mí es un privilegio por muchos motivos, ¿no? Probablemente uno de ellos, me viene ahora a la cabeza, me decía mi maestro, el profesor Estapé, que esto de la universidad va muy bien, dice, porque te mantiene permanentemente joven, con una condición de que no te mires mucho al espejo. Dice, si por las mañanas vas rápido, después siempre a lo largo del día tienes delante de ti caras jóvenes y todos los años tienen la misma edad. Él me decía, si no te miras al espejo, tú seguirás siendo joven. Bueno, en ese sentido, Joan, al menos desde el mundo también de la política, me trae esa idea un poco de juventud entendida como frescura, como capacidad para captar las realidades que aún no están en la superficie, o llámese la agenda de la política, pero que sin embargo hay que ir sacando, hay que ir levantando, hay que ir haciendo emerger. Yo creo que Joan, mirando un poco su trayectoria política, corta pero intensa, corta en edad, pero intensa ya en experiencia, yo creo que es una de esas personas que a lo largo insisto, de esta vida política corta pero muy intensa, ha ido levantando, haciendo emerger muchos de esos problemas emergentes, ¿no? Realmente lo tienes difícil para continuar haciendo esa labor en los próximos años, ¿no? Lo tienes difícil porque mi impresión es que en muy raras ocasiones las naciones, los países, se paran a reflexionar sobre su trayectoria pasada e intentar reconstruir, intentar un poco replantear su futuro. En general, cuando miro un poco a la historia, veo que estos raros momentos en que los países, y no siempre, en que algunos países tienen esa capacidad para mirar al pasado y saber utilizarlo para poder seguir avanzando, esas raras ocasiones coinciden con crisis muy fuertes. No soy capaz de ver en la historia, ni en la historia de nuestro propio país, momentos de esta intensidad innovadora que no hayan coincidido con crisis. En este sentido, uno podría pensar que el escenario de crisis económica, de momento, que estamos viviendo, es una buena situación, es un buen escenario para, insisto, ver qué es lo que cómo lo hemos hecho, qué cosas hemos hecho mal en el pasado inmediato y ser capaces de reconstruirlo. Pero a la vez
a la vez, aun cuando estas situaciones generan incentivos para este esfuerzo, también son situaciones que ponen márgenes de maniobra muy estrechos y que las sociedades, y especialmente el liderazgo político, tiene que saber, a mi juicio, manejar, ¿no? Y yo creo que esto es uno de los retos que tenéis delante. Y yo lo que veo mucho en nuestra sociedad y también en nuestro liderazgo futuro es una tendencia un poco peligrosa a huir del presente, a huir de los problemas inmediatos y duros, ¿no? Y comenzar a plantearse un poco cómo deberían ser las cosas dentro de 10 o 20 años, ¿no? Yo creo que eso es un riesgo que estamos cometiendo, sin duda, los economistas y la gestión y en la gestión de nuestras economías, pero también lo veo en la política y quizá en la política más cercana a nuestra casa, ¿no? Un riesgo de huir del presente. Yo querría, Joan, llamar un poco tu atención, atraer tus energías hacia el presente, porque el presente es duro, es dramático, lo estamos viendo estos días con decisiones personales que realmente encogen el ánimo, encogen el corazón, pero por cosas que están ahí y no queremos verlas. Una de las últimas conversaciones que he tenido con Joan, ese tomar café, la última vez fue en la estación de Francia. Él me dijo hace meses ya, él me dijo una cosa que la retuve. Me dijo, Antón, nunca en mi vida, dice, doy vueltas por todo Cataluña y por toda Barcelona. Nunca en mi vida he visto tanta gente levantando las tapas de los cubos me dijiste, de la basura. Realmente, cuando esa evidencia anecdótica la pones en relación con los datos estadísticos, les decía yo hace 2 semanas a mis estudiantes, proyectándoles en la pantalla cómo está evolucionando la desigualdad y la pobreza, y les aseguro, y se los he dicho a ellos, que esa evolución es tan dramática, tan perversa, que tiende a pensar que los datos están mal, ¿no? Lo que pasa es que al final has de aceptar la realidad, que los datos no están mal, es la realidad la que está mal, ¿no? Y Joan me hablaba de esa realidad. Pero sin embargo, a mi juicio, el afrontar el presente nos aboca a una situación que no es fácil de gestionar. ¿Por qué motivo? Porque el margen de maniobra que tenéis, aun siendo los problemas muy duros, estoy hablando ahora de los económicos, ¿no? que son en los que de alguna manera tengo alguna mayor pericia, no tanto en los problemas políticos. El margen de maniobra que tenemos y tenéis va a ser muy duro. Va a ser muy duro por lo siguiente. La eurozona es como una jaula de masoquistas, ¿no? Y no va a cambiar. Es decir, yo en la conducta de los líderes políticos de la eurozona y de las élites económicas de la eurozona veo un convencimiento muy fuerte que hay que salvar el euro. Y como dijo Draghi el 28 de julio, haremos todo lo que sea necesario y créanme, funcionará. Pero el problema para mí como ciudadano y economista es que no basta con salvar el euro, tienes que salvar a la economía europea, porque si no salvas a la economía europea, el euro tarde o temprano le pasará algo. Pero salvar a la economía europea, insisto, tiene un problema serio. Es una jaula de masoquistas que no van a ceder en las cuestiones de austeridad, de recortes. Y viniendo para España, y un poco a cabo, ¿no? Viniendo para España, ese margen de maniobra, ese no huir de la realidad, significa que a la vez que criticamos, y yo creo que lo he hecho, tengo la sensación, ahora se me ha diluido, pero tenía la sensación en los 2 últimos años que era como una especie de Pepito Grillo diciendo que la austeridad no funcionaría. Hoy, aunque ya lo sabíamos, el hecho de que el Fondo Monetario Internacional, en un documento que les recomiendo, si no leer, les recomiendo ojear, el capítulo 3 del Outlook, del informe sobre perspectivas económicas internacionales publicado hace ahora 2 semanas, el capítulo 3 del fondo es un capítulo muy relevante
donde una institución como el Fondo reconoce que se ha equivocado y con valentía moral e intelectual dice que lo que estamos haciendo es un desastre. No es frecuente ver una institución de este tipo haciendo este tipo de declaración. Y vale la pena obligar casi a leerlo a las élites y a las élites políticas, vale la pena obligar a leer ese capítulo, porque a partir de ahora toda persona que diga en público o en privado que hay que seguir con la austeridad, hay que decirle si se ha leído eso. Y si se lo ha leído y no ha aprendido nada, entonces ya no sé qué recomendar. Pero bueno, es importante. ¿Pero por qué digo que la realidad os va a ser muy dura? Porque mirad, aunque nos fastidie, una forma de ver nuestros problemas del déficit, Joan, es de esta manera. El 20% del gasto público español en su conjunto lo estamos financiando con déficit. Porque cuando uno ve el déficit en términos de porcentaje del PIB, bueno, da la impresión, dice, no, el 20% del gasto público diario lo estamos financiando con... Perdón, sí, el 20% del gasto público diario lo estamos financiando con déficit. Y eso significa que cada año, cada día, tenemos 250 millones de euros de déficit. Y de esta realidad no puedes escapar. De esta realidad no podemos escapar. Esta realidad y esa jaula de masoquistas hacen la situación un poco difícil. Pero en este sentido, yo creo que, Joan, ahora he de decir algunas palabras bonitas, ¿no? Porque corresponde al protocolo, pero también corresponde a la amistad que tengo con Joan y a la valoración que tengo de él. Yo creo que Joan es una de esas personas que tiene aquellas virtudes clásicas que estudiábamos de pequeñito, que eran las virtudes de la inteligencia y las virtudes del carácter, en particular las de la prudencia y la templanza. Lo estudiábamos en el catecismo, pero yo creo que pertenecen a una cultura universal. Y yo veo en Joan una persona joven, decía antes, muy innovador, que ha sabido a lo largo de estos 20 o 15 últimos años hacer emerger, poner en la agenda política muchos temas nuevos y que ahora tendrás también que contribuir de una manera decisiva a resolver este dilema con ideas innovadoras. Y yo creo que ahí la prudencia y la templanza que la tienes, ¿no? Y esa capacidad de convicción que transmites. Cuando escucho a Joan, me lo decía mi mujer ayer, le dije, mañana presento a Joan Herrera. Dice, ¿cómo lo ves? Se quedó un momento parada y dice, es creíble, ¿no? Es decir, lo que dice se lo cree. Dice, es honesto, es creíble, fue como definía mi mujer. Yo lo diría en términos de virtudes, insisto, tradicionales, de esas virtudes clásicas, pero son las virtudes que, unidas a la innovación política, yo creo que más necesitamos como país, Cataluña, como país España y también como Europa. Gracias por este honor que me has hecho. Mucha suerte para ti y para todos nosotros. Gracias a todos. Bé, jo vull començar agraint-li a l'Anton Costas la presentació i haig de confessar que no és perquè sí. L'Anton ha escrit moltíssim en els darrers 2 anys entorn a les polítiques d'austeritat, entorn a la previsible inutilitat de les polítiques d'austeritat. I vull situar aquí aquest debat, perquè en aquest debat electoral, en aquesta campanya que estem parlant molt del model d'estat, nosaltres creiem que hem d'ubicar aquesta campanya en el context europeu, en el context europeu en el que estem, on hem de derrotar les polítiques d'austeritat. Serem federals, confederals, independents, però sense canviar les polítiques econòmiques, tinguem l'estructura d'estat que vulguem tenir, no ens en sortim. No ens en sortim. L'Anton Costas parla de la gàbia de masoquistes i la pregunta és, aquest país, quin missatge llença a la Unió Europea en aquest context? I nosaltres el que proposem és que llenci un missatge, que ja n'hi ha prou, que no ens agrada el dolor, ni el patiment, ni l'austeritat, que no ens du enlloc. Perquè la realitat és que aquesta austeritat salvatge s'ha expressat injusta, però ha demostrat ser inútil. Tenim 2 reformes laborals, tancament de quiròfans, es limita els receptors al PIRMI. Per cada euro que retallem en la funció pública, deixem d'ingressar 60 cèntims. Ofeguem a la cultura, ofeguem a aquells instruments que el que fan és créixer el país, que el fan simplement una mica millor. I la qüestió és que no és útil.
I aquí fa 2 anys podia pensar que això realment servia, però crec que a aquestes alçades ja s'ha demostrat que això no serveix. No serveix. I aquesta és la qüestió. Avui estem en un escenari de recessió. Ja. En el tercer trimestre, en el conjunt del 2012, menys 1,4%. En 20 mesos, el govern de la Generalitat està incrementant el deute com mai. Cada mes incrementa el deute en torn als 510-520 milions d'euros. A Catalunya, segons l'Institut Nacional d'Estadística, hi ha 9.609 empreses menys que el 2011 i el crèdit es remunta als nivells de crèdit de fa 50 anys. El cost financer es dispara. I es dispara per una raó, perquè no et presten els diners perquè no creixes. I no creixes perquè fas polítiques d'austeritat salvatges, dogmàtiques. Perquè no és que retallem, és que retallem massa, anem massa lluny, anem massa de pressa. I tot plegat, que havia de servir per evitar el rescat d'Espanya, doncs ja el tenim. I a més estem a les portes del rescat europeu del conjunt de l'economia. I la qüestió és, i això ho fan perquè són víctimes? Convergència i Unió és víctima d'aquesta política? No. Convergència i Unió ha estat promotora d'aquesta política. Des del primer dia, en el Parlament de Catalunya. Des del primer dia, quan en Zapatero fa el gir de 180 graus, ara fa 2 anys i mig. Des del primer dia, en el Parlament Europeu, quan s'han votat i avalat aquestes polítiques. I la qüestió és que ens duen cap al penya-segat. Ahir mateix, en Rossell, president de la COE, deia: el que cal és la devaluació interna. El que necessitem són més exportacions. Però són xifres, no és el que diu les dones i homes d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida. Les exportacions, en un any, un sector que funciona, i hem de reivindicar que funciona, s'incrementa en un 17%. I la contractació en el mateix sector, es redueix en 62.000 persones, un 11%. Per tant, no hi ha miracles. No hi ha miracles si escanyes l'economia, si ofegues el consum, si fas en definitiva que l'economia vagi enrere, com els crancs. I la devaluació interna que proposen és una devaluació, però és una devaluació de les condicions de vida de la gent, de la majoria, de les treballadores i els treballadors, de les classes mitges. I això sí, perquè molt poquets continuen visquent com sempre. Quina és la perspectiva, per tant, en funció de com vagin les eleccions? Quina és la perspectiva si aquest país el que fa és dir sí, ens agraden les retallades, sí, avalem la continuïtat d'aquestes polítiques? Ja ho sabem quina és la perspectiva. Continuar cavant en el pou. I cavar en el pou és mantenir les polítiques d'austeritat. El que em preocupa, el que m'amoïna, afegeixo, el que m'angoixa, és que això ja veiem com va. Que no estem veient què passa a Irlanda. Que no estem veient el que ha passat a Portugal. Que no hem vist el que passava ahir mateix, ahir, no cal anar molt lluny, a Grècia, als carrers de Grècia. I és per això que entenc que aquest país el que ha d'entendre i assumir, i que la gent hem d'impulsar, és un bloc potent contra les polítiques d'austeritat, les polítiques d'austeritat que van consagrar en Rajoy i en Zapatero en la reforma constitucional, que ha consagrat les lleis d'estabilitat pressupostària, les de Madrid, la de Catalunya, i les polítiques d'austeritat, perquè avui estan enfonsant més l'economia. Jo crec que, per tant, en aquest context, nosaltres el que creiem és que cal canviar aquestes polítiques. I la gran pregunta és, l'Anton Costas ho escrivia en un dels seus articles, i aleshores, per què la mantenen? Ja saben que això no funciona, ho saben prou bé. La gàbia de dolor i de patiment a la que ens volen tancar, saben que econòmicament és un desastre. Però és que, si ho mantenen, és perquè hi ha qui representa, i jo crec que Convergència i Unió i Partit Popular ho representa, determinats interessos internacionals, de bancs alemanys, de bancs francesos, i també determinats interessos econòmics a casa nostra. Perquè tot plegat es fa mantenint privilegis i guanys econòmics d'una minoria molt poderosa i on hi ha sectors, perdoneu, que ni una cella se'ls hi toca. El sector financer, grans empreses i la fiscalitat sobre aquestes. Per això nosaltres entenem que aquesta política, que és completament injusta, el que cal és derrotar-la. I cal derrotar-la més perquè està suposant molta més injustícia. 840.400 persones a l'atur, segons l'EPA, del tercer trimestre a Catalunya. El 30% dels catalans avui són pobres. Més de 200.000 persones, 220.000 persones, han deixat de rebre cap tipus de prestació. Aquesta és la realitat. I una realitat, a més, que té una dimensió dura, duríssima. Després podem parlar amb els desnonaments. 100 desnonaments cada dia. Una política, permeteu-me,
que saneja els balanços de les entitats financeres a costa dels nostres drets, agafant diners al 0,75 i prestant-ho a les administracions a costa de la devaluació del dret a la salut, a l'educació, o a costa precisament del patiment de la gent amb una legislació hipotecària que a més d'inconstitucional el que fa és vulnerar tot principi d'una mínima humanitat. Per això nosaltres entenem que avui el que cal és reorientar aquestes polítiques. Perquè el més greu de tot plegat no és només que siguin inútils, no només és que siguin injustes, és que avui tot això s'està fent incrementant la desigualtat. Podem ser més pobres, però és que a més som molt més desiguals. Les rendes altes mantenen el seu poder adquisitiu. Una enquesta recent de l'Ajuntament de Barcelona acredita que mentre que al barri amb la renda més baixa la renda ha baixat, al barri amb la renda més alta la renda s'ha mantingut. La matriculació dels vehicles de luxe s'ha incrementat en el darrer any, és l'únic tram que s'ha incrementat en un 83%. Són aquestes dades que evidencien que hi ha sectors que no els hi afecta la crisi. I el que cal és redistribuir els esforços. Warren Buffett, el multimilionari inversor americà, ha estat el més honest. Clar que hi ha lluita de classes. I el que passa és que la que està guanyant és la meva classe. Això és el que està passant no als Estats Units, no a Europa. Està passant a Catalunya i en els carrers de Barcelona. I això és el que jo crec que hem de situar per debatre, per parlar, perquè els perjudicats són classe mitja, treballadors i treballadores, també el món de l'empresa, que se li nega el crèdit. També l'empresa que no pot accedir al crèdit. I els beneficiats és un 1%, un 1% molt privilegiat. Què és el que ens amoïna? Que tot això es fa mantenint privilegis fiscals, privilegis socials i fins i tot privilegis penals, podria dir. Privilegis fiscals perquè a la ciutadania li treuen drets i a altres els hi treuen més els seus impostos. Mirin, es pot tolerar l'eliminació de l'impost de successions en un escenari com aquest? El debat de l'impost de successions és un debat legítim en un altre escenari, però en aquest context. Perquè resulta que hem tingut un impost sobre la malaltia, l'euro per recepta, i les taxes sobre la justícia que no permet que tothom accedeixi a la justícia. I s'han retallat drets socials. I Europa no demanava pas que eliminéssim l'impost de successions. S'ha recolzat l'amnistia fiscal, vostès ho saben. Per cert, amb uns efectes nuls. I en canvi, s'ha expulsat a 9.000 persones de la renda mínima d'inserció. I avui parlen de la renda garantida de ciutadania que faran, però que durant tota aquesta legislatura ni tan sols han tractat. Han mantingut la SICAF, l'instrument financer que permet a grans fortunes, de forma fraudulenta, perquè molts d'ells, vaja, no són 100 participants, sinó tan sols un, tributar a l'1%. I no hi ha hagut cap reforma per encarar-ho. I s'han mantingut els privilegis precisament en aquests instruments. I podria continuar i continuar i continuar. Després hi ha hagut privilegis, a més dels fiscals, els privilegis socials, perquè s'ha salvat els bancs i no la gent, i se'ls ha salvat a canvi de res. Jo estava en el Congrés dels Diputats quan plantejaven les primeres mesures i dèiem, a canvi de què? A canvi de què? I a canvi de què? Doncs simplement no ha existit. I fins i tot han fet allò de convertir el deute privat en deute públic. Això ha succeït. Quan ens deien estirem més el braç que la màniga, gastem massa en salut, en educació, però en canvi no hi ha hagut cap tipus de problema perquè el deute privat del sector financer, part d'aquest deute esdevingués deute públic i nosaltres ens féssim càrrec. El banc dolent, el 40% del banc dolent, les possibles pèrdues, s'encarrega el FROB. És a dir, ens encarreguem tots i totes. I aquest és el tema, salvar bancs i no persones. I el crèdit continua sense arribar a les empreses i sense reactivar l'economia. I això succeeix mentre s'executen hipoteques, es deixa gent al carrer i es salven bancs. Això és el que ha succeït. I mirin, el més greu de tot plegat és que si el 2012, per exemple, acabarem sense beneficis en el sector financer, el que ha succeït és que del 2007 al 2011 s'han repartit 100.000 milions, gairebé 100.000 milions, i són dades de l'Associació Espanyola de la Banca, en beneficis en el sector financer. Només l'any passat, 8.000 milions. Com pot ser que des del 2008 permetéssim que el sector financer continuï repartint dividends simplement perquè no vam taxar ni vam valorar els seus actius immobiliaris com els havien de taxar? És ètic? És moral? És acceptable? Nosaltres entenem que no. Per no parlar dels salaris escandalosos, les indemnitzacions que rebien i aquestes coses obscenes, perquè ha estat obscè, que hem vist en aquest sector.
I mentrestant, què ha succeït? Doncs que els interessos econòmics dels bancs i el silenci dels nostres governs han portat a molta gent a la desesperació, a l'exclusió, a la pobresa, amb les polítiques que feien i amb les lleis que avalaven. Avui mateix nosaltres tornarem a entrar a la llei, la proposició de llei per modificar la legislació hipotecària que van tombar el grup de l'Esquerra Plural a la darrera primavera. I tornarem a plantejar una proposició de llei perquè hi hagi una moratòria dels desnonaments. No és nou, també els hi dic. El 2007, quan encara no havia començat la crisi, nosaltres en parlàvem, jo en parlava, i no ens feien cas. I després vam insistir cada any, i ho va plantejar la Núria Buenaventura, i ho ha plantejat en Joan Coscubiela, però tornarem a plantejar. I avui es tornaran a reunir, i es tornaran a reunir, no sé si per fer un pedaç. I lamentablement no escoltaran els afectats, ni la plataforma d'afectats per la hipoteca. I avui, malauradament, després d'haver-los demanat fa gairebé 3 dies que féssim una cimera per veure com encaràvem el tema a Catalunya, per dir-los no apliquem els desnonaments perquè ja hi ha molts Mossos que diuen que no volen fer, doncs lamentablement no tenim resposta perquè hi ha coses que no són urgents. Però fixin-se vostès, tornant al que els hi plantejava, privilegis fiscals, privilegis socials, i en aquesta crisi jo t'afegiria tampoc sense responsabilitats judicials. Perquè crec que si una cosa molesta és que avui no hi ha ni culpables ni responsables. Ningú jutjat, ni dimitit, ningú fins i tot ha reconegut errors. Els que han volgut fer creure que aquesta crisi és una catàstrofe natural, a vegades ens diu, és com si caigués del cel, la que ens està caient, com si fos un tsunami, com si fos un terratrèmol, doncs el que hem d'explicar és que no, que hi ha responsabilitats. I mirin, als Estats Units es va crear una comissió d'investigació que va servir, si més no, per donar a conèixer els responsables. A Islàndia van haver judicis. I aquí la comissió d'investigació sobre el sistema financer, a Catalunya, què va fer? Excloure el cas de les participacions preferents. Una estafa que va existir, on hi havia gent que adquiria les participacions preferents i que li feien omplir el qüestionari sense mi analfabeta. Me la vaig trobar, una dona, a Santa Coloma de Gramenet, que m'explicava, jo apenas sé llegir, però en canvi m'han dit que tinc coneixements financers per adquirir les participacions preferents. I aquí els culpables estan al capdavant. Draghi, Monti, De Guindos, exassessor de Lehman Brothers. I les víctimes, que és la gent, sigui grega, sigui portuguesa, sigui catalana, se'ls culpabilitza. És cornuts, si em permeten l'expressió, cornuts i pagar el beure. Aquesta és la realitat. Els directius bancaris tenen les indemnitzacions milionàries. I els nostres governants no han dit res ni han fet res per evitar això. A mi, què volen que els digui? A mi m'hagués agradat que en aquesta legislatura, per exemple, en aquest context, haguéssim tingut altres discursos. Per exemple, m'hagués agradat que en aquesta legislatura el president Mas hagués dit o ens en sortim tots o no ens en sortirem, o que exigís més contribució a qui més té. Perquè aquest país podem ser més pobres, però el que no podem ser és ser més desiguals. M'hagués agradat que CiU hagués impulsat una resposta solidària davant de la crisi, però el que ha fet és donar propostes classistes, que han expulsat a la gent més vulnerable, la gent que rebia la renda mínima d'inserció, però que ha ampliat els privilegis. No els dic res extraordinari. Res extraordinari. Mirin, Obama l'acaben de triar i diu els més rics també han de pagar la seva part. No pot ser que el cost de la reducció del dèficit recaigui sobre la classe mitja i els més desfavorits. S'imaginen el president Mas dient això? Jo no. Jo no m'ho imagino, perquè l'únic que ha fet és retallar en drets i ampliar privilegis. A l'administració nord-americana, 1/3 de l'ajust el fan pujada d'impostos. L'administració Hollande, 2/3, més de 2/3 de l'ajust, el fa en pujada d'impostos. I l'administració convergent? 2/3, 1/3, un 15%, un 10%, un 5%? Zero. Zero per demanar més esforç a qui més té. Això és el que no pot passar. Antón Costas, en una d'aquestes converses que de tant en tant tenim, em va dir una frase. Quanta desigualtat pot suportar la democràcia? I em va dir una segona frase. Saben que les utilitzo en alguna de les intervencions. Alguns es pensen
les elits d'aquest país, es pensen que les arrels de la democràcia són molt profundes. I jo el que dic és que avui la desigualtat que hi ha a aquest país, la immoralitat en com encarem la crisi, fa que les arrels de la democràcia es vagin escurçant. I és aquí on jo crec que aquest país el que hauria de fer és dir prou. I dir prou en aquest context, en aquestes eleccions, és dir-li prou amb en Mas. Perquè lamentablement ha dit no al pacte social per redistribuir la riquesa, ha dit no a l'impost sobre les grans fortunes, ha dit no a la recuperació de successions, ha dit no a un impost sobre la banca, ha dit no a la lluita contra el frau. I mirin, quan es diu no a tot allò que significa redistribuir, i quan es diu sí a tot allò que significa multiplicar el patiment, la democràcia té un problema de que molta gent no veu amb les institucions governades, en aquest cas per la dreta, un instrument per millorar la vida de la gent. Anton Costas ho anomena en un dels seus articles ceguesa ideològica. I jo afegiria, és una ceguesa ideològica intencionada. És una ceguesa ideològica intencionada perquè no són cecs perquè vulguin, són cecs perquè s'hi veiessin. El que veurien és que han de tocar els privilegis d'uns pocs, que són els interessos que defensen. Mirin, nosaltres no estem en contra de l'austeritat. El que estem en contra és de l'austeritat aplicada a l'aturat, al més pobre, al més vulnerable. I lamentablement, aquells que prediquen austeritat són els que fan campanyes multimilionàries, els que es neguen a fer un mailing conjunt, els que es neguen a demanar més a qui més té i els que prediquen l'austeritat entorn als serveis públics, que afegeixo que la majoria dels que ho diuen no han utilitzat mai ni pensen utilitzar-los. La proposta. Nosaltres volem retallar privilegis i nosaltres creiem que s'ha de demanar responsabilitats. Per on passa això? Doncs ben al contrari de per on volen transitar Convergència i Unió i Partit Popular, retallant drets socials. Nosaltres volem retallar aquests privilegis com els he dit. I volem exigir responsabilitats fiscals, socials i judicials, si s'escau, i creiem que s'escau. A Catalunya, ser molt ric surt bastant barat, vostès ho saben. Però, en canvi, a la majoria de la gent, viure amb normalitat surt bastant car. És raonable que en un context de crisi, si tu heretes 1 milió d'euros, no paguis res. I que per portar el teu fill o la teva filla a escola, en Carmanyola, hagis de pagar 3 euros. O que hagis de pagar pel medicament. Per no dir del que voldran fer després de les eleccions, si tenen una majoria. I per això nosaltres plantegem, en primer lloc, responsabilitat fiscal. Ja que parlem de tot en aquest país, parlem de la SICAF i eliminem-les. Recuperem l'impost de successions, només afectant un 10% dels contribuents podem recuperar 400-500 milions d'euros l'any. Podem eliminar l'amnistia fiscal. Podem fer polítiques actives en la lluita contra el frau. A Catalunya, d'acord amb el que acrediten els inspectors, cada any 16.000 milions d'euros de frau. El 72% d'aquest frau fiscal prové, vostès ho saben, de grans empreses i simplement es tractaria d'una lluita efectiva contra el frau. Només que recuperéssim un 10%, no demano massa, tindríem 1.600 milions d'euros. Un impost sobre les grans fortunes. Mirin, el que als Estats Units l'administració ha anomenat la llei Buffett, aquí podria ser la llei Feiner? No ho sé. Ho podem fer i ho podem aplicar, establint un impost de patrimoni de forma permanent a partir dels nivells superiors al 1 milió d'euros. Ho podem fer en un context com l'actual, tot fixant el mínim exempt en 500.000 euros i reduint i introduint, per exemple, increments lleugers del gravament dels trams de l'inferiors al 1 milió d'euros. Creant trams, un tram autonòmic en IRPF per rendes superiors a 300.000 euros. Sé que les rendes de treball estan gravades, però, escolti'm, si guanyes 300.000 euros pots aportar una miqueta més. Un impost sobre la banca, una taxa al voltant del 0,5 sobre el volum total dels dipòsits dels clients i garantir que no repercuteix en usuaris i usuàries. Em diran, és impossible. Doncs mirin, Extremadura i Andalusia ho fan. Si ho fan a Extremadura i Andalusia, per què no ho podem fer aquí? Per què no ho podem fer aquí? És més, amb aquest gravamen, la banca ja s'encarregaria que el diner circulés. És que seria precisament un incentiu per garantir que els diners no estan al banc, sinó estan circulant i permetent l'accés al crèdit del conjunt de l'economia. Només amb aquesta xifra, amb aquesta mesura, podríem incorporar 200 milions d'euros.
Saben vostès que els neoliberals sempre diuen que el millor lloc del diner és a la butxaca de la gent? Doncs no. Els 500-400 milions d'euros de l'impost de successions que podríem recaptar estan millors en polítiques socials, invertint en una renda mínima garantida, perquè això el que fa és reactivar el consum. I per descomptat, això el que fa és reduir dràsticament el patiment. No tenen raó, menteixen quan expliquen això. Està demostrat que els diners provinents de les rebaixes fiscals el que han servit és perquè molts vagin a paradisos fiscals o a incrementar comptes de resultats. Per tant, no és veritat que el millor diner és el que està a la butxaca del ric perquè reactiva l'economia. Es queda a la butxaca del ric i no reactiva l'economia. I tot això incorporant elements de fiscalitat ambiental. A Dinamarca només un 5%, un 4 i escaig per cent de la fiscalitat prové de fiscalitat ambiental. A Catalunya és ridícula. I un impost sobre l'energia nuclear el podríem plantejar perquè existeix a altres comunitats i existeix a altres països. Aquest és el dilema. Continuem retallant o introduïm elements de redistribució. Segon element, responsabilitat social de la crisi, davant de la crisi. I miri, es tracta d'allò que en el dret penal es coneix com la reparació del guany. Avui a Catalunya previstos 102 desnonaments, 102 desnonaments que es produeixen cada dia. Doncs nosaltres el que exigim és una moratòria en els desnonaments de manera immediata. I és el que hem plantejat avui en el Congrés dels Diputats. Per acabar amb aquesta anomalia, per acabar amb una legislació que va en contra, perdonin, de la Constitució i de la normativa europea. I per acabar amb els privilegis de bancs que avantposen el seu estoc de pisos sense entendre la funció social que, en aquest cas, la banca ha de complir. Exigint, per exemple, amb la responsabilitat social, que flueixi el crèdit a les empreses i exigint responsabilitats quan es produeixen estafes, com l'estafa de les participacions preferents que abans s'ha esmentat. I per últim, responsabilitats penals, si s'escau, i creiem que s'escau, perquè nosaltres disposem d'un diagnòstic clar del que ha passat. I ja sabem que moltes parts, en molts casos, es van actuar de mala fe. O no va actuar de mala fe a les empreses de taxació que van inflar preus de pisos, o als bancs que van concedir crèdits que eren impossibles de tornar, o al Banc d'Espanya i la Comissió Nacional del Mercat de Valors, que no van supervisar res. Encara me'n recordo a Miguel Ángel Fernández Ordóñez, quan nosaltres plantejàvem la regulació del sobreendeutament i em titllava d'intervencionista. Ens titllava a dones i homes d'esquerres intervencionistes, quan l'únic que demanàvem era allò que es feia ja a França. No hi ha responsabilitats en aquests casos. O les agències de rating que han contribuït a l'especulació amb el deute sobirà. No pot ser que 4 anys després no hagi canviat res. I no pot ser que no hagi donat cap explicació, cap responsable del que ha succeït. Per això nosaltres ens comprometem a impulsar comissions d'investigació davant dels responsables perquè donin explicacions. I una de veritat, no com allò que ha fet Partit Popular, Partit Socialista i Convergència i Unió, sigui el Congrés o sigui el Parlament. Una comissió per donar explicacions. I aquells que hagin concorregut en delictes d'estafa que vagin davant dels tribunals. Jo vull acabar amb una última reflexió. Si en aquestes eleccions no hi ha un front d'esquerres que expressa el dir prou davant d'aquestes polítiques d'austeritat, si en aquestes eleccions aquells que les han predicat i que les proposen i que les volen mantenir i continuar surten més enfortits, estarem llançant un missatge a Europa. Un missatge a Europa que a mi em preocupa molt. Que em preocupa molt perquè la gàbia dels masoquistes el que dirà és als catalans els agrada el dolor. Els agrada el patiment. Ja els hi va bé continuar retallant. I això ho comencem a canviar si també des de Catalunya ho comencem a canviar. Jo tinc la impressió que si a Grècia, Anton, hagués guanyat un altre, que hagués dit anem a renegociar el deute, avui els més beneficiats, per descomptat, serien els ciutadans grecs. Però avui també serien beneficiats molta gent del món de l'empresa que entendria que aquesta política està començant a canviar. Els que els agrada tant aquesta gàbia del dolor, aquesta austeritat dogmàtica, el que necessiten és un país, i ha de ser un país del sud d'Europa, que s'aixequi i que digui prou. Que digui prou davant de tot això. Que es planti i que renegociï el deute. I tinc la impressió que això
Ho hem de fer des de Catalunya, perquè a Catalunya hem tingut un dels governs líders en la política de retallades i d'austeritat. És així. I Artur Mas ara dissimularà, però fixin-se vostès, se'n va a Brussel·les a parlar del procés nacional en el que estem. I la pregunta és, un president, un bon president, un president que està a la gent, pot anar a Brussel·les i no parlar ni dir res, absolutament res, de la necessitat del fi de les polítiques d'austeritat? Jo no sé si un president s'ho pot permetre. Aquest país no. Les treballadores i els treballadors, els usuaris dels serveis públics, l'economia d'aquest país no es pot permetre tenir un president que se'n va a Brussel·les i no diu res sobre la necessitat d'acabar amb les polítiques de retallades i austeritat. I si no diu res és per una raó. No diu res perquè fins ara el que ha estat és demanant més austeritat i demanant més retallades. Perquè fins ara anava a Madrid a donar lliçons en Rajoy de com retallar en salut. No diu res perquè fa 4 dies demanava a Madrid que apliquessin ja el rescat l'europeu sobre l'economia espanyola, quan ell sap perfectament que el rescat europeu sobre l'economia espanyola el que suposa és que ja ara van a pels pensionistes. Què és el que ha passat a Grècia? Què és el que ha passat a Portugal? Què és el que ha passat a Irlanda? Per això no diu res. No diu res perquè està d'acord. I el que em preocupa és que molta gent, i alguna gent ben intencionada, anirà a votar a Convergència i Unió perquè diuen que defensa el país. I el que es trobarà és que aquell vot que li diuen que servirà per defensar el país, servirà per tornar a Brussel·les i dir els catalans estan d'acord en continuar retallant. I sabem que és inútil, i sabem que no serveix, però és per això que utilitzaran aquest vot. Per això nosaltres volem dir, explicant aquesta campanya, que hi ha alternativa. És difícil, Anton, no dic pas que sigui fàcil, no? Però hi ha alternativa. I l'alternativa és un to i una actitud diferent a Europa, una política de redistribució i entendre que amb l'increment de la desigualtat el que trontolla, el que tremola sota els nostres peus és la convivència. Perquè no hi ha democràcia amb aquesta desigualtat. Perquè no hi ha llibertat d'aquest país amb tant patiment. I perquè, en definitiva, el que necessitem derrotar d'una vegada per totes és una política que ens aboca en el fons del pou i que, a més, el que proposa és continuar acabant. Doncs bé, crec que és la manera, precisament, de dir que hi ha alternativa és fent que les correlacions de forces siguin diferents. La correlació de forces que jo espero que s'expressi al carrer el proper dimecres i una correlació de forces distinta en el Parlament de Catalunya a partir del dia 25. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem tot seguit al col·loqui, si li sembla. I per començar, per lo que el professor Costas parlava de la gàbia, aquesta gàbia europea, una de les qüestions que està sobre la taula és si el camí sobiranista permetria o no romandre amb aquesta gàbia, és a dir, la Unió Europea. Què en pensa vostè d'això? I creu que si es demostrés que no, caldria abandonar aquest camí? La Unió Europea, no. Jo el que crec... el camí sobiranista, per romandre a la Unió Europea. No, és que, a veure, jo crec que aquí podem parlar molt de país i nosaltres en parlem. I crec que si estem en el debat en el que estem és segurament per la indiferència del PSOE durant molt temps, per l'austeritat del PP. Però independentment d'aquest debat, a mi el que no em val és aquella gent que diu no, ara parlem del tema nacional. I atenció, ho diu el PP i ho diu Convergència, ho diuen independentistes o ho diuen ciutadans. I en canvi no situen el debat central que ha de tenir tota societat madura, que és la necessitat de derrotar les polítiques d'austeritat i de retallades. Perquè el missatge que hem de llançar a Europa és que Europa ha de canviar. Estem discutint sobre si estarem o no a la Unió Europea. I jo vull discutir d'una altra cosa, de com canviem la Unió Europea. De com canviem la Unió Europea, perquè necessitem canviar-la precisament per reorientar la situació actual. A Grècia, en la primera volta, Alexis Tsipras, candidat de Syriza, com vostès saben, va titubejar amb una possible sortida de la Unió Europea. A la segona volta no. A la segona volta el que va dir és que anem a renegociar el deute, perquè si renegociem el deute, en definitiva, Europa s'haurà de seure necessàriament perquè serà un terrabastall. Jo crec que aquest és el debat que hem de situar i, per tant, nosaltres el que entenem és que el debat nacional l'encararem des d'una perspectiva democràtica, amb el dret a decidir, però que el que entenem que hem de fer precisament és, per canviar les polítiques econòmiques, derrotar aquesta política d'austeritat dogmàtica.
Doncs parlant de les retallades o de la posició contrària a les retallades, li plantegen que sembla ser que tant el PSC com Esquerra Republicana, com vostès mateixos, estan en contra de les retallades. I hi ha una doble pregunta. Quines diferències hi ha entre les postures dels tres, encara coincidint en contra de les retallades, quines diferències hi ha entre l'oposició d'uns i dels altres? També li pregunten si creu que la socialdemocràcia té alguna fórmula per sortir d'això diferent, que no sembla que estigui demostrant quan governa Europa. I la tercera que li traslado és si aquesta coincidència en contra de les retallades podia fer pensar en un pròxim tripartit. Miri, la diferència és una que vostès entendran quina és. Nosaltres el que diem en campanya ho hem dit, ho hem fet i ho hem votat prèviament. No puc dir la resta del mateix, el mateix de la resta, perdó. És que, clar, a mi em sembla molt bé que ahir es presentés en Pere Navarro. No, nosaltres liderarem la política, la postura en contra de les retallades. Doncs t'hem trobat a faltar, perquè has votat a favor de la llei òmnibus, perquè et vas abstenir amb la investidura del candidat Mas, perquè vau votar l'article 135 de la Constitució, que va consagrar que abans el deute dels bancs que la gent, perquè vau començar amb la política de baixar impostos és d'esquerres d'en Rodríguez Zapatero. Mirin, vostès saben que l'increment del deute i del dèficit dels darrers anys es deu a la crisi, a la baixada d'ingressos per la crisi. Però atenció, la baixada d'ingressos de la crisi, de què deriva? Doncs òbviament que en tota època de crisi se't baixen els ingressos en un 40%. Però en el 60% en què es redueixen els ingressos de totes les administracions, inclosa la Generalitat, deriva d'aquella lamentable frase d'en Rodríguez Zapatero: baixar impostos és d'esquerres. Perquè hi ha hagut un altre tripartit a Madrid. Un tripartit format per Partit Socialista, per Partit Popular, per Convergència i Unió, sempre a punt, baixant impostos. I això és el que ha passat. Aleshores, a mi em sembla molt bé, està molt bé que diguin nosaltres plantarem cara, perfecte, però el que esperem és que plantin cara amb el lideratge d'Iniciativa Verds Esquerra Unida. Perquè si Iniciativa Verds Esquerra Unida té un bon resultat, un molt bon resultat, potser sí que refarem l'esquerra. Si continua, vaja, aquesta socialdemocràcia tan despistada, doncs crec que no. I vaig a la pregunta sobre la socialdemocràcia. Miri, el gran problema de la socialdemocràcia és que ha acceptat el marc de construcció del model europeu, no a Catalunya, ni a Espanya fins i tot diria, en el conjunt de la Unió Europea. I és un problema, no ho dic amb alegria. Crec que avui estem com estem per la tercera via d'en Blair, per la frivolitat d'en Zapatero. Perquè van acceptar, en definitiva, que podíem discutir de drets i llibertats sense discutir la política econòmica. I aquest és el problema que tenim, aquest és el principal problema que tenim. I per tant nosaltres entenem que això és el que cal encarar i reorientar. La tercera cosa que li plantejava... M'ha afegit l'esquerra perquè és important. Miri, és que jo crec que l'alternativa... Aquest país necessita una alternativa. I l'alternativa no es pot fer ni des de la subsidiarietat respecte a un partit espanyol, ni respecte a la subsidiarietat respecte a Convergència i Unió per veure qui se situa sota el paraigües d'Artur Mas. Nosaltres volem, si m'ho permeten, un altre paraigües d'igualtat, d'equitat, de justícia, de llibertat. I per això volem construir una alternativa. Aquesta és la diferència. Hi ha una altra pregunta més o menys relacionada amb el del tripartit. Li plantegen que Esquerra i Convergència estan a prop en el tema sobiranista i lluny amb el tema de les retallades. El dia 26, què creu que podrà més? No, això han de llegir les declaracions en Junqueras, que s'ha ofert a Convergència i Unió per substituir Unió Democràtica. Jo crec que no cal que li respongui jo, ja li he respost al senyor Junqueras. Jo el que sí que li dic és que nosaltres entre esquerra i país no triem. Nosaltres volem un país d'esquerres. El senyor Lluís Cabrera, de la Fundació Taller de Músic, li pregunta quina diferència hi ha entre les polítiques d'austeritat i que els ciutadans portin a terme una vida austera. Doncs una gran diferència. Tu pots tenir una vida austera, molts de nosaltres tenim una vida austera, en Lluís té una vida austera, jo tinc una vida austera i no predico l'austeritat envers els més pobres. El que em sembla, m'ho permeten, bastant indecent és que aquells que no tenen una vida gens austera, gens ni mica,
aquells que no tenen cap contacte amb els serveis públics, aquells que parlen de l'educació, de la salut pública sense ser-ne usuaris, prediquin l'austeritat en allò que no utilitzen. Per tant, no. El que cal és una vida austera, i tant. És més, jo crec que el que no podem sortir de la crisi és reproduint els models de creixement que ens han dut a la crisi, perquè el que necessitem, en definitiva, és créixer en igualtat, en educació, en salut, en serveis socials, en recerca i desenvolupament. Finlàndia ho va fer als anys 90, amb un escenari de crisi del 23%, 22%, més del 20% en tot cas, va invertir en educació, en salut, en recerca i desenvolupament, en polítiques fiscals justes. Per mi això, vaja, és el que s'ha de fer. I tot això predicant amb l'exemple. Ara, a mi el que fa més gràcia d'això de l'austeritat és que l'últim dia de ple els hi plantegem un mailing centralitzat que reduiria dràsticament la despesa electoral i diu que no aquell que vol continuar retallant, perquè ell vol fer el seu mailing, no? Perquè ja sabem per què han servit alguns mailings d'alguns partits, doncs vol fer el seu mailing. Això no és austeritat. Això jo crec que és força immoral, això. Donat que la crisi actual que patim és global, li pregunten si veu algun país com a exemple del que es tindria que fer en aquests moments, ara mateix. Veig un país que va fer les coses bé als anys 90, que és Finlàndia, amb un escenari del 20 i escaig% d'atur i que va fer radicalment diferent el que vam fer nosaltres. L'Anton Costas m'ha explicat en alguns casos com va encarar Suècia la crisi bancària també als anys 90, no, Anton? Hi ha un país petit que ha salvat a la gent i no els bancs, Islàndia, i els està funcionant. I a partir d'una forta mobilització social i de l'emergència en el poder polític de coses, de partits molt semblants a Iniciativa Verds i Esquerra Unida. Partit de l'esquerra verda islandesa. Vaja, més clar l'aigua. Per tant, sí que hi ha exemples. I també li dic, exemples que no podem seguir, el que ens proposen alguns. Grècia, Portugal i Irlanda. Ho dic perquè en Mas fa unes certes trampes, no? Quan parla del país que volem, diu hi ha països petits que funcionen, i té raó, Dinamarca. Posen l'exemple de Suècia. Però és que en Mas no té com a model ni Dinamarca ni a Suècia, que no faci trampes, té com a model Irlanda. Perquè avui he parlat de la renda mínima garantida, en Mas. Però el primer que va dir és el que farem és baixar impostos, el que no explica és aquí, que és aquells que sempre ha baixat impostos, a qui més té. I així no anem bé, no funcionem, no tirem endavant, perquè aquesta és la seva prioritat, el seu model, i no és el nostre. Creu que per sobre del dèficit pressupostari hi ha un dèficit molt més important, que és el dèficit de dir la veritat sobre el que està passant? Hi ha un dèficit encara més gran que hi ha un dèficit pressupostari, hi ha un dèficit de dir la veritat, i hi ha un dèficit que és el dèficit de la voluntat democràtica de canviar les coses. Perquè quan ens diuen no hi ha alternativa estan mentint. Quan diuen no puc fer una altra cosa, també ens menteixen. També no diuen la veritat. Perquè quan ens diu no puc, en realitat estàs dient no vull. No vull tocar determinats sectors. I això és el que està succeint. I aquells que diuen no puc, també menteixen, perquè es pot. La senyora Maria Comín, de la Fundació Alfons Comín, li pregunta per l'encaix de les propostes mediambientals i de sostenibilitat per sortir d'aquesta situació i li demana quines serien aquestes propostes. A mi m'agradaria que davant d'aquesta crisi el que féssim és sortir-nos-en, avançant-nos als temps. Vostès saben que el 2005-2006 nosaltres plantejàvem que l'economia espanyola tenia un excés de sobreendeutament privat. I no ens van fer cas. Jo encara me'n recordo negociacions amb en Solbes, que en Solbes ens va escoltar, però quan va anar a l'oficina econòmica de Moncloa va tornar sense cap capacitat de maniobra. Doncs bé, potser que ara ens escoltin, perquè la propera crisi que ve és una crisi energètica, i ho diu i ho explica l'Agència Internacional de l'Energia. La dependència energètica d'aquest país és el 80% de l'energia primària que consumim. Per tant, el que cal fer és una gran revolució verda, si m'ho permeten. Una revolució verda que el que permeti és electrificar el transport, tant el de passatgers com el de mercaderia, estalvi i eficiència a les llars, un decret d'autoconsum, que avui ho estan frenant les elèctriques, perquè jo aquest decret d'autoconsum l'he vist en borrador al Ministeri d'Indústria i no s'aprova perquè el que no volen és perdre el monopoli de la generació.
El que cal, per tant, és entendre que allò que és verd té moltes potencialitats, però ens pot permetre generar molts llocs de treball, moltíssims. La OIT acredita que només a Espanya es podrien crear entorn als 2 milions de treball en els propers anys, a partir de noves estratègies d'economia verda. I això és el que fan els països que funcionen. Ara, el que em preocupa és que estiguem parlant de l'escenari nacional i no estiguem encarant la dependència energètica que tenim, quan a més som rics amb sol i amb vent, però aquesta no forma part de l'agenda que tenim. El senyor R. Rosselló li planteja com es pot revertir el camí de la deslocalització d'empreses multinacionals que estan provocant en gran part l'increment de l'atur. En primer lloc, es reverteix no fent una reforma laboral que permet acomiadar de barat. Perquè en comptes d'allò que es deia que la reforma laboral generaria ocupació, el que ha generat és desocupació, destrucció de llocs de treball i facilita la deslocalització en el moment que et permet abaratir l'acomiadament fins als extrems que s'està fent. En segon lloc, jo crec que el que necessitem precisament és noves estratègies i noves estratègies en polítiques industrials actives, creant clústers, invertint en recerca i desenvolupament. Hi ha qui diu, per atreure inversió el que cal és baixar impostos. I la pregunta és, avui les grans fortunes s'estan anant, tornem. A Irlanda no. Se'n van en aquells països que generen oportunitats. Per tant, si tu el que fas és redistribuir, invertir en recerca, invertir en educació, en salut i en prosperitat, el que fas és atreure inversors. Exactament el contrari del que estem fent. Aquesta és la millor política industrial, seguida d'una política industrial activa, per descomptat, especialitzant-nos, i tenim sectors punters. A Catalunya hem d'explicar que hi ha coses que funcionen en temes de biomedicina. Empreses petites, no tan petites com Circutor, avui són líders en temes de components desmargarits. Per tant, el que necessitem és especialitzar-nos i aconseguir una política industrial activa per atreure la inversió. Però tot això funcionarà si garanteixes que en el mercat interior tens un mínim consum, perquè el problema és que les exportacions tiren, però tot va a pitjor, a molt pitjor, si les coses es continuen degradant. El senyor Xavier Lumbierres, de la Fundació Dimrei, li vol fer una pregunta, si li acosten al micro. Si s'aixeca, sisplau, perquè el vegin. Gràcies. No funciona el micro i haurà que tocar alguna cosa. L'especulació del sòl i el preu de la vivenda es van disparar gràcies al decret Boyer de 1985. Que va reduir els contractes de lloguer d'indefinits a només 2 anys. Com és que l'esquerra no va denunciar aquesta injustícia, que fins i tot era inconstitucional, contrària Sí que ho vam fer. No, és que ho vam fer. L'esquerra, no, el decret Boyer, el Partit Socialista ho va liderar, però nosaltres ho vam denunciar. Les polítiques d'especulació. I és més, saben el primer que vaig fer amb el ministre Solbes? Nosaltres al ministre Solbes li vam dir, escolti'm, les desgravacions per habitatge que es produeixen són una transferència de l'Estat al promotor. I li vam dir el 2004. I el ministre Solbes ha dit, tens raó, estudiem-ho. Però és que no m'ho puc permetre, em deia, políticament, i no et preocupis, posa com a condició d'Iniciativa Verds, d'Esquerra Unida, en els pressupostos, en els primers pressupostos. Ben pensat. El que explicava abans, se'n van a Moncloa i sabeu qui ho va durar? Un tal Sebastián, que era el cap de l'oficina econòmica d'en Zapatero. Perquè no s'ho podien permetre el 2004, estan com estaven, i a l'inici de la legislatura. Per tant, miri, ho vam fer amb el decret Boyer, amb la llei del sòl, i ho vam fer amb l'època Zapatero. Ho hem fet sempre. Hi ha 2 preguntes relacionades amb la cultura. La primera li planteja que amb el tripartit no es va notar cap canvi en la política cultural i li pregunta si ara, a part de les retallades, quines propostes tindrien. I la segona pregunta, també relacionada amb la cultura, li plantegen si creu que la cultura pot millorar l'economia. La cultura millora l'economia i millora la qualitat democràtica del país. Amb l'accés a la cultura i especialment a l'accés a la cultura popular. I el que està clar és que avui, quan han pujat l'IVA cultural com l'han pujat, estan arruïnant la cultura i estan arruïnant el país. Estan arruïnant un sector culturalment molt potent, econòmicament molt potent, però estan, en definitiva, fent el país més pobre, intel·lectualment.
I un país més pobre intel·lectualment, de pensament i de reflexió, és un país menys lliure. Per això necessitem, en definitiva, polítiques culturals actives que signifiquin més inversió, però també una inversió que permeti, si m'ho permeten, un accés a la cultura més popular, més universal, més extesa. I crec que aquest és el camí que hem de seguir, precisament, amb una inversió millor i, en definitiva, amb una política cultural activa. I jo crec que en l'època del govern anterior, del govern d'Entesa, van haver millores, no vam anar prou lluny, però també els haig de dir, ara sí que es nota que el govern dels millors no tenen a la cultura, perquè les retallades que hi ha hagut en cultura estan ofegant el sector, i mai el sector s'havia mobilitzat tant com ara. Per tant, vaja, podem dir que en el govern d'Entesa no es va notar prou, però el que sí que haig de dir és que amb el govern pretesament dels millors s'ha notat massa com ha arribat la dreta i quina ha estat l'actitud de la dreta envers el món de la cultura i les potencialitats que té la cultura en l'activitat econòmica i en la transformació democràtica i lliure del país. La següent pregunta que li traslado té a veure amb el tema dels desnonaments. El president Rajoy va dir, no sé si va ser divendres o dissabte, que aquest dilluns esperava poder anunciar mesures importants en aquest camp fruit del pacte amb el PSOE, entre el PP i el PSOE. Què n'espera vostè d'aquest pacte, si és que espera alguna cosa positiu? Vostès se'n recorden quan el senyor de Guindos va plantejar el Código de Buenas Prácticas? Va ser a conseqüència d'una interpel·lació d'en Joan Coscubiela. I tots els diaris, si m'ho permeten, van comprar la idea. Codi de Bones Pràctiques. Semblava com si haguessin solventat el problema dels desnonaments. I no. Jo el que espero és que no ens tornin a proposar un pedaç. Perquè estem tips de pedaços. Estem farts. Perquè portem molts anys de patiment. Perquè cada dia hi ha centenars de desnonaments a Espanya, més de 500, 100 a Catalunya. I és un drama. I és un drama a partir d'una legislació que es queda amb l'habitatge amb un 40% del preu taxat i amb una legislació que està feta, permetent, per sanejar balanços, ofegant a la gent. Per tant, el que espero és realment no només una moratòria, una modificació legal. Vostès saben que en Rajoy i en Zapatero van, en una tarda d'agost, modificar l'article 135 de la Constitució. Si són capaços de modificar la Constitució i l'article 135 en una tarda d'agost, què no són capaços de fer ara? I el que em preocupa molt, una barbaritat, és que entre els experts que han cridat no han cridat a la gent que pateix i a la gent que ho coneix més, que és la plataforma d'afectats per la hipoteca, que és la gent que ha visibilitzat aquest drama. Clar, si tu no escoltes a qui més coneix i a qui més pateix, poc pots esperar de la solució que faran. Jo li afegeixo, jo vaig demanar una cimera entre els candidats o entre els partits, com volguessin, ja mateix a Catalunya, per tractar aquest tema. Perquè no han escoltat fins ara i enteníem que ara potser sí que escoltaven, però ni per aquestes, tan sols Esquerra ha respost. Em preocupa la insensibilitat. Jo he dit aquests dies de campanya que es poden tenir virtuts i defectes en un context com l'actual, però qui ens governa ha de tenir una virtut, sensibilitat social. La millor virtut d'una persona en una època de crisi és empatia. Tenir la capacitat de posar-te en la pell de l'altre. Doncs bé, jo crec que el pitjor defecte de la Convergència i Unió d'avui és la incapacitat de posar-se en el dolor de la gent. I la millor demostració és que vam fer una proposta al candidat Mas i encara no ens ha respost. Vam dir, no posem els Mossos al servei dels desnonaments, és una decisió política. No hi ha resposta. Vam plantejar una cimera, no hi ha resposta. I crec que és la pràctica habitual d'un govern molt insensible. Teresa Crespo diu, una crisi sense serveis socials és com una guerra sense hospitals. Avui està passant això. Perquè els serveis socials cada cop són més febles i les polítiques socials també. I què li agradaria que sortís d'aquesta iniciativa? Doncs que m'agradaria la modificació de la legislació hipotecària, que aturessin tots els desnonaments i que tingués efecte retroactiu respecte a aquelles persones que han estat desnonades. M'agradaria que el que fessin és que els actius immobiliaris de les entitats intervingudes es posessin al servei de la gent. Perquè tenim milers i milers i milers i milers de vivendes que són nostres. Perquè
hem estat nosaltres qui hem salvat els bancs. I en canvi aquests pisos no es posen al servei de la gent. M'agradaria una política pública d'habitatge i al servei de la gent. M'agradaria que comencéssim a salvar a la gent abans de salvar els bancs. Vostè ha parlat a la seva intervenció de responsabilitats, d'assolir responsabilitats de diversos sectors que han participat, dit entre cometes, a la gestació de la crisi. També hauria que estendre aquestes responsabilitats, si més no, inclús penals, a aquests gestors públics que s'han, diguéssim, passat en despeses, a vegades inútils. Hauríem d'extendre totes les responsabilitats, clar, sí. Però mirin, el que sí que vull explicar és que hi ha hagut despeses que han estat supèrflues i hi ha hagut despeses que són inútils i han d'exigir responsabilitats. Però que en aquest país una cosa que està passant dia sí dia també és aquella lògica de després d'haver privatitzat el guany socialitzar les pèrdues. Podem tolerar que avui rescatin les concessionàries autopistes al costat de Madrid gastant-nos potser 5.000 milions d'euros? Quan l'ajust de les comunitats autònomes ha estat 6.000 i escaig milions, amb uns efectes devastadors sobre l'estat del benestar? Per tant, sí, i tant. Però espero que qui m'ho digui també demani responsabilitats i s'oposi davant d'aquells que estan socialitzant pèrdues, com està passant avui mateix, aquests dies, per exemple, amb les concessionàries d'autopistes. Per acabar, la darrera pregunta que li trasllado té a veure amb la campanya que ja ha començat. Posa com a exemple que el ministre García Margallo acaba de dir que el referèndum català seria jurídicament un cop d'estat. I hi ha altres declaracions d'un costat i de l'altre que van pujant de to. Li preocupa que el to vagi massa lluny i tingui després conseqüències molt difícils de resoldre o de restaurar, o com li vulgui dir? Em preocupa que no parlem dels problemes de la gent. Em preocupa que amb aquestes declaracions, amb el que hem vist aquest cap de setmana, ells no parlen dels problemes de la gent, nosaltres sí que parlem. I per tant no deixarem que com a mínim gent d'esquerres i ecologistes, gent que estima el país i que estima la seva gent, deixi de parlar dels problemes de la gent. Amb nosaltres no ho aconseguiran, ho aconsegueixen amb en Mas ho aconsegueix amb els altres, ells no parlen dels problemes de la gent, nosaltres sí. Molt bé, doncs li deia que era la darrera i ho era, i la senyora Teresa Basurte, presidenta d'instal·lacions assistencials del grup d'assistència sanitària, tancarà l'acte. Doncs bé, bon dia. En nom dels patrocinadors, gràcies al senyor Herrera, gràcies al senyor Costas, i mentre l'escoltava pensava que som molt afortunats de tenir democràcia i tenir representants com els que en aquest segle anem escoltant. És important totes les veus i me n'alegro de tenir la seva dintre del nostre Parlament. Gràcies.